Bona tarda a tothom, els que esteu aquí i els que seguiu a través del Zoom. Benvinguts a aquesta nova conferència de la Societat Catalana d'Economia. Aquesta vegada tenim l'honor de tenir en Josep Maria Vegara aquí al meu costat. Ell és consorci que a més és especialitzat i un especialista de referència en el tema que ens parlarà. I tenim a la meva esquerra en Josep Lluís Notivoli, que és el nou coordinador del grup d'economia marxista d'on ha nascut aquesta iniciativa de la conferència i que substitueix l'Antoni Montserrat i que ell farà la presentació del Josep Maria de Vegara. Passo la paraula doncs, al Josep Maria, al Josep Lluís. Bé, bona tarda. I és amb nosaltres Josep Maria Vegara, que és, com ha dit el Xavier, consorci. La seva trajectòria és coneguda de tots nosaltres i el seu currículum és amplíssim. Dir, per tant, unes quantes coses per centrar el tema. Dir que és doctor enginyer industrial, que va estudiar economia a París, va ser professor a la Universitat Autònoma de Barcelona, professor de teoria econòmica a la Facultat de Ciències Econòmiques i Empresarials, de la qual també va ser degà. També ha donat classes a la Universitat Pompeu Fabra d'Història del Pensament Econòmic. També ha estat director de l'IDESCAT i director de l'Institut d'Estudis Fiscals del Ministeri d'Economia i Hisenda. La seva producció bibliogràfica és enorme i, per tant, no parlarem dels seus llibres en concret, sinó dels temes que ha tractat, que són moltíssims. Va des de la investigació operativa a la teoria econòmica, econometria i història del pensament econòmic. Com a mínim, segur que em deixo coses. Simplement parlaré, diré un títol que ens va bé per el que estem tractant aquí, que és el seu llibre sobre lectures sobre economia política marxista contemporània, que lliga completament en el tema que pertoca. És a dir, avui la conferència d'avui tracta sobre la transformació dels valors de les mercaderies en preus. Aquesta qüestió està tractada en el tercer volum del Capital, que va aparèixer el 1894, editat per Engels. Des del principi, la solució que va donar Marx va ser criticada i va haver-hi discussió. Fins i tot va haver-hi discussió i van començar a aparèixer altres solucions alternatives. Una de les primeres i més conegudes és la de Boskievich, que va aparèixer en 1905. És a dir, estem parlant de que molt poc temps després de la publicació del llibre ja van començar a aparèixer alternatives. El debat sobre aquest tema, sobre el problema de la transformació de valors en preus, abarca des del final del segle XIX fins a aquest segle XXI. Durant tot aquest temps la discussió ha anat sobre què realment volia dir Marx, si realment el que deia la edició que va fer Engels era una edició completa o faltaven coses, o si realment estava dient aquesta edició el que volia expressar Marx. El cas és que tot el treball a l'entorn de tot aquest tema va fer que aprofundien els conceptes marxistes. Però, per altra banda, les respostes a totes aquestes qüestions impliquen també modificació en la visió, en la interpretació de l'obra de Marx. És, per tant, aquest tema un tema important. Un tema important que ben bé no està tancat, perquè continuen a haver-hi autors que defensen que no hi ha hagut cap tipus de problema, que no hi ha cap tipus de problema en la transformació, en la solució que va donar Marx. Podem citar, per citar un, Mosley, que ha publicat un llibre fa molt poquet temps. És a dir, estem en un tema important, un tema complex, i que per aquesta raó, per aprofundir en aquest tema i millorar la comprensió del problema, tenim aquí el professor Josep Maria Vegara, al que dono la paraula, passo la paraula sense res més. Moltes gràcies a l'audiència per la presència. I això és el text que jo he enviat i que suposo doncs, que tothom té accés, no dic que tothom l'hagi mirat perquè no és aquesta la finalitat, però sí que penso que és una conferència sobre un tema controvertit, per tant convé mullar-se molt clarament per part del
el ponent i després cadascú navega d'acord amb les seves, no aigües, però sí, diguem-ne, trajectòries. Volia dir que la base del que jo he fet sobre aquest tema no s'explica sense aquest llibre que ha estat, diguem-ne, el manual de text de tercer curs d'una optativa de l'Autònoma i també de la Pompeu Fabra, on jo he donat classes, i que es va gestar a la Politècnica, on també jo donava investigació operativa quan jo era petit. Els estudiants eren també grans, però jo era petit. I bé, té el gran avantatge de que són 170 pàgines més. Aleshores, en la literatura ja actual, aquest llibre d'Història del pensament econòmic, aparegut fa un any, on Marx doncs, és un capítol sencer i rellevant, i que penso que té interès col·locar Marx en la història del pensament econòmic. I això, Rudy Ibérico, Horizonte Espanyol, el Rudy Ibérico ho coneixeu, encara que no és gaire accessible, Això és un número monogràfic de la revista que va aparèixer l'any 72 i que jo aquí hi vaig publicar, amb el pseudònim Miguel Vinyes, perquè encara no estàvem per conyes marineres, que dèiem, Franquisme i Revolució Burguesa. I és un assaig d'aplicació de la teoria de Marx a l'evolució del capitalisme a Espanya fins a la transició feta pel franquisme. A mi em va resultar molt estimulant veure doncs, que uns instruments que fins i tot tenien la seva traducció matemàtica i tal, doncs, en fi, eren claus explicatives interessants, sobretot per l'anàlisi institucional, que això serà una de les conclusions que oferiré, diguem-ne, la relevància de l'anàlisi institucional de Marx. Bé, el meu article està enviat i suposo que ha estat difós. Dit això, ja no diré res més, no sé que hi hagi alguna pregunta. Bueno, entro ara en el tema pròpiament dit, amb un resum que he enviat el resum, els treballs són de pàgina i mitja meus relacionats amb el tema. Algun pel títol pot no semblar relacionat amb el tema, però hi ha relació. Bueno, aleshores... Marx, per tal de calcular correctament els preus de producció, o sigui, el sistema de preus associat a un tipus de salari, hi ha una taxa de guany comuna a tots els sectors, el 12%. Això pressuposa doncs, que hi ha competència entre capitals, etc. Això ell ho té claríssim i penso que nosaltres també, que hi ha competència entre capitals, no només entre mercaderies. Bé, utilitza els valors treballs de les mercaderies i en aquest marc calcula la taxa de guanys dividint la plusvàlua total calculada en termes de valor treball, en termes d'hores home. En una classe, quan vaig dir en termes d'hores zona, una noieta va dir hores dona. Bé, cadascú que faci el càlcul que vulgui. I... Seguidament utilitza la taxa de guany mal calculada, ara ho anticipo, hi ha un resultat, per calcular els preus de producció. Aquest procediment sabem que és clarament incorrecte perquè els valors del capital haurien d'estar també transformats i ell això no ho fa.
Marx manifesta que sabia, Marx era molt espavilat, i que quan va ser gran va estudiar matemàtiques i física, el qual vol dir que tenia no només interessos intel·lectuals en economia i sociologia i tal, sinó en altres coses. Però també era espavilat. I què va dir quan va constatar que s'havia equivocat? Que era una bona aproximació. Era hàbil, eh? Perquè ho és. Una de les conclusions que veurem és que el procediment de Marx és la primera etapa, el primer pas d'un algoritme iteratiu que permet calcular correctament la taxa de guany i els preus de producció. Això no ho va aportar ell, aquest, això va venir bastants anys després. Però bueno, és interessant destacar això. Bàsicament van ser dos japonesos, Okishio i Morishima, els que, com és ben conegut, no, van fer les aportacions decisives en termes d'economia matemàtica sobre aquests temes. Jo vaig tenir la sort de que quan ell ja era gran i jo encara era petit, em refereixo a Morishima, ell va fer un seminari havent ja publicat el seu llibre, no l'he portat, bueno, a la London School l'any 74 o 75. I bueno, un company meu que estava estudiant al Japó va avisar i vaig anar allà i vaig llegir el llibre al metro, on he fet moltes lectures interessants, i vaig poder anar a la London School i poder comentar, discutir amb ell doncs, el seu llibre, que és un llibre fonamental per qui es vulgui aclarir amb aquests temes. No és un llibre massa difícil, però és un text d'àlgebra lineal, els instruments són els valors propis, o sigui, bueno, es pot assimilar, i si no, llegint un capítol d'aquest llibre, que és el que em va introduir en aquests temes, que és del 78, em penso, 79, ja n'hi ha prou. I els estudiants de tercer ho entenen perfectament. Bueno, potser algun no, però la tònica és ho entenen. Per tant, és un tipus de cultura de teoria econòmica que pot ser absolutament extensa i comprensible. Bueno, entro ara en l'explicació, bueno, sense extendre'm, però unes pinzellades sobre la biografia de Marx és útil. Bueno, que va néixer el 1818, bueno, podia haver fet les coses d'una altra manera, però d'una família jueva, això li va crear dificultats, de classe mitjana, però convertida al cristianisme. Una barreja notable. I, sent estudiant universitari, va abandonar els estudis de drets que havia iniciat a Bonn, el 35, per cursar filosofia estricta. I, a més, filosofia clàssica. I es va doctorar a la Universitat de Jena amb una tesi sobre la filosofia natural d'Epicuri. Bueno, Epicuri. Però és una tria singular per un polític posterior amb els seus entrebancs. Bueno, de totes maneres, la seva activitat filosòfica publicant la va iniciar amb una crítica de les tesis de Feuerbach, que eren unes tesis força rellevants, sobre l'alienació religiosa. De totes formes, ell va reaccionar ràpidament contra la concepció, sabem que era idealista, de Hegel,
i es va vincular als anomenats joves hegelians i a l'esquerra hegeliana, el qual ja indica que s'havia polititzat. I, de fet, la seva activitat periodística i el seu activisme polític radical el van obligar a abandonar Alemanya per motius de que si no l'empresonaven. I a París va continuar el seu activisme, va fundar la revista francesa Els Anals Franco-Alemanys, de la que només va aparèixer un número. Bueno, què hi farem? Va conèixer Engels a París, però el 45 ja va ser expulsat de París i després es va instal·lar a Bèlgica i a Londres, va publicar, em salto les referències, faig una presentació, potser ell em renyaria, però és per tenir temps per entrar en el tema, no? Saltant altres publicacions, el Manifest Comunista de l'any 48 és una referència obligada, amb un extraordinari impacte i amb la frase més famosa és que la història de la societat fins als nostres dies no ha estat sinó la història de la lluita de classes. Aquesta és la frase clau. Bé, va tenir de fugir, com he dit, i es va instal·lar a Londres i allà va començar a treballar en el Capital. Va abandonar l'activisme polític i es va dedicar doncs, a aquesta tasca. Bueno, la correspondència Marx-Engels permet seguir en detall el procés d'elaboració del Capital, i aquí cito alguns elements d'aquests que no detallo, però té interès. Marx va morir l'any 83, als 64 anys. Entre la seva obra més coneguda hi ha les cartes sobre el Capital, que són molt interessants perquè diu que bé, ara estic trobant... I després diu, quin desastre, m'he equivocat, etcètera. És molt interessant per seguir l'obra. Les teories de la plusvàlua. El capítol 7è del llibre primer, inèdit, és la versió publicada després de la que ell va publicar, que són els seus apunts i, per tant, permeten identificar perplexitats i dubtes que els autors normalment no les explicitem. Bé, i els elements fonamentals per a la crítica de l'economia política és la seva obra final, diguem-ne, és bàsicament una història del pensament, és interessant. Bé, sobre el Capital, només diré, diguem-ne, que Schumpeter, en el seu llibre Diez Economistes, Schumpeter es va dedicar molta intensitat a la història del pensament econòmic, doncs amb aquest diu, sorprenentment, que Marx fue ante todo un hombre extraordinariamente informado. Tal vez parezca extraño que tratándose de un autor a quien he calificado él mateix, de genio y profeta, juzgue necesario dar tanta importancia a este aspecto. Pero es conveniente hacerlo así porque, digo, porque los genios y los profetas no suelen sobresalir por su erudición profesional y con frecuencia su originalidad, supuesto que la tengan, se debe precisamente a esta carencia. Es un análisis tremendo por parte de Schumpeter. Sin embargo, en la obra económica de Marx nada hay que pueda ser atribuido a falta de información o de preparación en las técnicas del análisis teórico. Una opinió així com de Schumpeter, autor d'una història de l'anàlisi econòmica, vol dir que potser té interès llegir Marx. A mi m'agafà de petit perquè estava en la clandestinitat política de l'antifranquisme i aleshores les coses eren diferents.
Bueno, Marx escriu que l'objectiu és, el que he d'investigar en aquesta obra és el mode de producció capitalista i les relacions de producció i intercanvi a ell correspondientes. I explica que l'objectiu és, en definitiva, sacar a la luz la llei econòmica que rige el moviment de la societat moderna. I amb aquest pla, el problema central per Marx consisteix en explicar l'aparició del que ell denomena plusvàlua, que avui dia diríem segurament un excedent, que és apropiat per una classe social, i això precisament passa en una economia en la que s'intercanvien voluntàriament mercaderies. La inquietud intel·lectual de Marx és rellevant. Si s'intercanvien mercaderies, com és que això acaba així? Bé, comento aquí la gènesi i evolució del capital, les explicacions que ell dona, bueno, això és pels erudits. Hi ha algun aspecte que és obligat a analitzar i ho veurem. Bueno, no és estrany que Marx fos una mica massa animat. Fins al punt de que, en una carta del seu amic Engels, del 51, diu: «Voy tan adelantado que en 5 setmanes habré terminado con esta lata de la economía». Sembla que sigui un estudiant de segon d'econòmiques que escrigui això, «con esta lata de la economía». «Una vez hecho esto», llavors el francès diu «se la fe», «redactaré en mi casa la economía política». Mientras que en el Museum, en el British Museum, me lanzaré, atenció, a otra ciencia, diu Marx. Tremendo, no? On només n'havia explorat alguna altra i es pensava que eren de passo catabòlic, o, la qüestió és que és interessant veure com ell vivia els seus avenços intel·lectuals i els reptes, no? Fies de progressió, otra ciencia. Bueno, per altra banda, també anticipava el paper de la censura en la redacció de la seva obra, com queda reflectit en diverses parts, i també reflecteix en el seu intercanvi epistolar amb Engels, que és també una font molt interessant per saber què pensava Marx de la seva pròpia obra i tal. Això està dit en castellà o en català, la correspondència. Bueno, s'intercanvia mercaderies, per tant, és lògic, dit això, que comenci amb l'anàlisi de la mercaderia. Té un valor d'ús, té un valor de canvi, no entro en els detalls. Ell explica el que explica un manual convencional i actual d'economia. Perdó. I com que ell va per feina, diu: si excluem el valor d'ús de les mercaderies, únicament en quedarà una propietat comuna, la de ser productes del treball. I com especifica immediatament, no d'un treball concret, d'un treballador amb un ofici determinat, sinó del que denomina trabajo abstractamente humano, o sigui, trabajo humano indiferenciado, o sigui, activitat laboral vindria a ser una... Y en cuanto a cristalizaciones de esta sustancia social común, aquí li surt la vena filosòfica, de sustancia, ¿no? Son valores. Y podría decir, son valores trabajo. Bueno, son valores, ya, nosotros ya l'entenem. Bé, jo aquí comento que és un llenguatge certament molt filosòfic, posa de relleu la gran importància que otorgava a la distinció entre el treball concret i el treball abstracte, distinció que constituïa un reflex de la naturalesa dual del treball, que això no s'ha d'oblidar per entendre'l. I deia, i va escriure, que constituïa, això que acabo de dir, l'eix al voltant del qual gravita la comprensió de l'economia política
i que ell diu, jo, Marx, he estat el primer en explicar. Bueno, potser no va ser el primer, però el que queda clar és que ell li otorgava molta importància en el seu esquema. No? Com mesurar el valor treball d'una mercaderia? Doncs mitjançant el temps de treball socialment necessari per la seva producció. Concepte que Marx identifica o entén més en el sentit de la moda estadística, perquè els treballs d'execució són diferents segons qui fa una tasca. I, bueno, hi ha una distribució estadística i, per lo que ell explica, més aviat ja està parlant de la moda, o sigui, del temps de treball més altament probable. Bé, de totes formes, ell considera que no hi ha problema aquí, però nosaltres sabem que el tema de la reducció del treball heterogeni al treball simple i a l'abstracte és una història d'una batalla campal que ha durat dècades i que potser no està resolt. No. La força de treball. El capital necessita d'una mercaderia el valor de la qual consisteix precisament en produir valor. Estic parlant, evidentment, tothom ho ha anticipat, de la força de treball, que és millor, quan un fa classes, dir la força o capacitat de treball. Perquè dir força de treball, no? Acabi de dir capacitat de treball, sí. Per exemple, la producció, la capacitat es transforma en treball. I aquí s'inicia un aspecte molt important de Marx i, en el meu judici, no només de Marx, però bueno, ja vindrà això. Bé, em salto alguns paràgrafs aquí i bueno, assenyalo que per Marx el valor de treball d'una mercaderia era el temps de treball socialment necessari. És a dir, si se'n destina més de temps, com que no és socialment necessari, aquest temps no compta. O sigui, i això ell ho diu perquè vol que quedi clar el que ell pensa. Bueno, seguidament entra en l'anàlisi del valor de la força de treball. I, en aquest cas, doncs, si els treballadors consumeixen en el període d'anàlisi corresponent, doncs, també sub-1, sub-2, etc., el valor de la força de treball, si els valors treballs per unitat és lambda sub-1, lambda sub-2, doncs serà lambda sub-1 per B sub-1, més lambda sub-2 per B sub-2, més punt suspensiu. Bueno, si utilitzéssim un vector de preus, seria el vector de preus multiplicat pel vector B. Aquí el seu vector preus és el valor treball. Bé, dit això, que és molt simple, entra una claretat notable a dir la producció o reproducció de la mercaderia força treball no es realitza seguint la lògica mercantil, sinó que es produeix en l'àmbit de la vida domèstica. No se li escapa. Si se li arriba a escapar això, hagués patinat brutalment. I no patina perquè ho tenia molt clar. Una vida domèstica que està caracteritzada per una lògica pròpia i que no té com a objectiu la producció de plusvàlua. Per tant, quin serà el valor de la força de treball? Doncs l'any de sub 1 per més sub 1 més punts suspensius. Bueno, això és així perquè el procés de treball és un procés entre l'home i la natura i és un procés que Marx analitza destacant dues coses. A, estic a la pàgina 6, que l'obrer treballa sota el control capitalista, ell ho destaca, però penso que tothom que escrivís sobre aquest tema ho destacaria, perquè és una evidència. No? I una altra evidència, que el producte és propietat del capitalista.
Bé, fa una distinció entre el treball productiu i l'improductiu, per exemple, el treball de les transaccions comercials, que hi ha un treball, per ell no produeix valor, això crea unes determinades dificultats que són solubles en termes quantitatius. Una altra cosa és que un no estigui d'acord amb l'afirmació de base. El mateix passa amb els costos generals d'aquell diu de circulació, els costos de les transaccions a tot nivell, i que bueno, són un percentatge rellevant dels recursos econòmics que es destinen doncs, a... Aleshores, algun any se sent més còmode, és a dir, a veure, el capital és el capital constant, el capital que està en les... Hola, gràcies. En les mercaderies, més el capital variable, salaris, més la plusvàlua. I això és el que genera les fórmules amb la descomposició de valors, que no hi ha cap dificultat, diguem-ne, des de Morishima o aquest llibre, etc. Doncs això és l'anàlisi input-output. Els estudiants em fa vergonya explicar-los això, perquè per ells és una, hi ha una expectativa, Marx, una expectativa, i els expliques doncs, l'input-output, A sub J, bueno, però després venen coses més interessants. Bueno, aleshores, bueno, aquí tenim la descomposició dels valors, el valor treball de la mercaderia 1, és el capital constant, més el capital variable, més la plusvàlua. El mateix per el 2, el mateix per l'ERE. I això, en termes d'una economia input-output de coeficients constants, té una fórmula absolutament simple. No té cap dificultat. Si entrem ara a considerar que existeix plusvàlua, que ja sabem com es genera, aleshores hi ha el que ell defineix aquí com a taxa d'excedent, o a vegades en diu la taxa de plusvàlua, a vegades també en diu, perquè quedi més clar per ell, taxa d'explotació. És el treball excedent dividit pel treball necessari. I el treball excedent què és? És la jornada de treball, 8 hores, 10 hores, no? Menys el temps de treball necessari dividit pel treball necessari. No hi ha cap dificultat amb un esquema input-output de posar fórmules a aquestes idees. Ja? Les modificacions en la taxa de plusvàlua jugaran lògicament un paper important en la evolució de la seva teoria i en l'evolució del capitalisme. Bé, el llibre segon s'inicia amb la producció de la plusvàlua relativa, que és la que està generada per canvi tecnològic, no per variacions en la jornada de treball, sinó per canvis tecnològics. Bé, i aleshores explica, doncs, perquè el capitalista utilitza nous mètodes, doncs, bueno, precisament perquè anticipa que hi haurà una taxa de guany diferencial respecte a les altres tecnologies utilitzades, i això és l'incentiu que el mou. Pot sorprendre la importància que dona de Marx a clarificar les relacions socials capitalistes. Però per ell això, que pot semblar molt ideològic, era una exigència teòrica ineludible. Per exemple, diu: la producció capitalista solo comienza en rigor
allí donde el mismo capital individual emplea simultáneamente una cantidad de obreros relativamente grandes, y bajo el mando del mismo capitalista. És a dir, no acaba la seva descripció sense dir com s'organitza tot aquell paquet, doncs perquè hi ha una autoritat que disposa, pel motiu que sigui, doncs, del poder de decidir, etc. Parla de la manufactura, per suposo que tots sabem en què consistia la manufactura, que tenia certes economies d'escala, però bàsicament perquè facilitava el control del procés de treball. És a dir, els treballadors, els artesans dispersos per una comarca que treballaven per un capitalista que era el que comercialitzava el seu producte, que això és una de les fórmules que va existir doncs, a moltes comarques catalanes, Això es transformava en aquests artesans, per algun motiu, havien tingut dificultats i ara estaven amb una planta treballant igual que abans. No, hi havia una diferència, que és que treballaven sota el control del capitalista. Això és l'inici de la producció capitalista en les seves fórmules tècniques doncs, més inicials. Seguidament analitza l'acumulació de l'exèrcit industrial de reserva, que és una fórmula una mica militar de parlar de l'atur. Parla també de l'acumulació primitiva de capital, que és un aspecte que a mi sempre em sembla molt interessant, perquè estava explicant el que he comentat i aleshores es pregunta... I això com comença? Doncs comença de forma molt diferent a com es reprodueix. Això és el que indica l'acumulació primitiva. I l'acumulació primitiva pressuposa no només una acumulació de capital, sinó la separació dels treballadors exartesans dels seus mitjans de producció. I això es produeix a Catalunya, es produeix a França, es produeix sobretot doncs, a Anglaterra, on aquest procés va començar. En aquesta història hi juguen també un important paper els tancaments dels enclosures de les propietats comunals que van ser tancades amb accions polítiques per sectors que gestionaven els interessos de la burgesia emergent. I amb això doncs, es proletaritzava un sector de l'artesanat. Això és així, és molt cru, però això va anar així. Si repassem la història d'Espanya des d'aquesta perspectiva, trobem alguna cosa? Com si trobem? Les dues desamortitzacions, anomenades desamortitzacions. La del 1837, que tenia com a objectiu sanejar les finances públiques i, per què no, trencar les bases del poder eclesiàstic. Perquè l'Església era un dels propietaris més importants de sol. I la segona desamortització del 85 va afectar aquesta ja una altra dimensió, que era bàsicament els béns comunals. I per això mateix va contribuir a proletaritzar sectors importants de camperols. Això són temes coneguts. Jo aquest cromo l'he portat perquè aquí Miguel Viñes, franquisme, revolució burguesa.
Aquí això està explicat, hi ha una part original i hi ha molta part on de història d'Espanya. Jo quan vaig decidir que faria això, em vaig apuntar al curs d'Història Econòmica d'Espanya que feia el professor Jordi Nadal, Econòmiques de l'Autònoma. I bueno, jo feia la carrera d'enginyer, seguia les classes de Jordi Nadal i després a l'estiu vaig escriure doncs, això, que per mi va ser un element rellevant de clarificació. Bé, estem ara als preus de producció. Que, com sabem, són preus que tenen en comú una taxa de guany. O sigui, a part que les mercaderies, la mateixa mercaderia té el mateix preu aquí i allà, els diversos sectors, com que els capitals competeixen perquè busquen doncs, obtenir la taxa de guany més elevada que poden, competeixen, doncs, finalment hi ha una taxa de guany comuna als diversos sectors. I aclarir això era per base fonamental pels llibres primer i segon del Capital. Llavors, què fa? Doncs calcula inicialment la taxa de guany dividint la plusvàlua total, o sigui, calculada en termes d'hores home, per el valor del capital, calculat de la mateixa manera. I és evident que aquí hi ha un pastís i una barreja de preus de producció mal calculats i valors treball. No sé si això s'intueix, però si P sub 1 és igual a 1 més R, multiplicat per P sub 1 més X sub 1 més P sub 2 per X sub 2, això està escrit aquí, si només transformem el primer P sub 1, doncs ho estem fent a mitges. I això és el que feia Marx. Però, com que era un home impossible, per dir-ho col·loquialment, ell ho sabia, i així ho escriu. Això, no sé si diu és incorrecte o és incomplet. Ho diu. El que passa és que no ho va saber fer, tot i que, segons explica Engels, Marx estava estudiant matemàtiques. Estava estudiant matemàtiques quan feia aquests temes. Bé, aleshores, aquesta comptabilitat en termes de valor-treball li permet fer la comptabilitat de la que anomena la reproducció simple, que no hi ha acumulació de capital, i, pel contrari, la reproducció ampliada, on una part de la plusvàlua es destina a l'acumulació de capital. Bé. Amb això va tenir incentius per analitzar diversos aspectes del canvi tecnològic en el capitalisme. Els preus de producció, com els calcula Marx? Doncs el preu del sector 1 és 1 més la taxa de guany, que ha calculat a part, per tant, independentment del sistema de preus, multiplicat pel capital constant més el capital variable. I el P sub 2 és conseqüent. Però què passa? Les fórmules correctes estan escrites aquí al 2.7. Potser ja no es va amoïnar. Bé, els coeficients ja sabem què són, A sub J, R sub J, P sub I, W és el tipus de salari, la R és la taxa de guany i el preu d'una unitat de mercaderia U és la suma dels coeficients d'input multiplicat pel preu, no pel valor o pel preu calculat a mitges,
més la taxa de guany que multiplica el valor del capital adelantat, que en aquest cas només hi ha capital circulant, per tant és el mateix parèntesi de l'esquerra. Bueno, entre això i això veiem les diferències de formulació i sobretot les diferències, diguem-ne, en les seves conseqüències, perquè aquí ni la taxa de guany és la correcta ni els preus de producció són correctes. Bueno. Donada aquesta problemàtica, no t'estrany que una de les tesis fonamentals de Marx, l'anomenada llei de la tendència decreixent de la taxa de guany, que és una frase llarga, però que diu el que diu, llei de la tendència decreixent de què? D'un preu, no, de la taxa de guany. Això és, ell pretén argumentar-ho, però com que es lia amb els preus, no vença. I s'apunta a que hi ha efectivament una tendència decreixent de la taxa de guany que a llarg termini condemna el capitalisme. Bueno, potser a llarg termini ell comptava ser-hi o no ser-hi, és una ironia meva, però era un tema important i en la història del moviment obrer va jugar un paper important. Bé, aquí això ja està vist, 17 de març, Societat Bàsica i Tecnologia, perdoneu, eh? Bueno, encara que no estigui aquí el text, és igual. És destacable, i penso que si no s'entén gaire cosa, l'enorme curiositat i exigència intel·lectual de Marx en relació a la filosofia i la història, no fa falta dir-ho, però per aprofundir en el camp de l'economia política va considerar necessari estudiar mecànica i matemàtiques. I no és allò que digués, després de dinar, un llibre que he trobat... No, es va apuntar cursets o cursos. I si és una carta a Engels sobre aquest tema, em diu, en los intervalos entre classe i classe, ya que no se puede escribir sin interrupción, es interesante. Digo, hago cálculos diferenciales. Cuando llegeixes això als estudiants, els agafa fred, perquè n'hi ha que diuen per què les matemàtiques en economia i menys en economia marxista i tot per això. Llavors aquí llegeixes una cosa que els hi posa la pell de gallina. I jo aquí, per provocar els estudiants i també els professors, dic, bueno, hi ha un teorema important que el va elaborar Miki Morishima, el japonès que ja he comentat, que és la condició necessària i suficient perquè existeixi una taxa de guanys, una R positiva, és que existeixi una taxa de plusvàlua positiva. I en la línia de dir, estudiants, no us fieu de la teoria, només us podeu fiar de la teoria de la que no us heu fiat, que heu repassat i que finalment diu, doncs això. Perquè, per exemple, el teorema aquest, què diu? Doncs que la condició necessària és suficient perquè existeixi una taxa de guany positiva, amb un sistema de preus, una taxa de guany positiva,
és que l'energia estigui explotada. És a dir, que existeixi una taxa de plusvàlua calculada en termes d'energia, que això es pot fer, i hi ha qui ho ha fet, hi ha qui ho ha fet perquè a les comptabilitats nacionals en termes energètics tenen una rellevància extraordinària. I llavors hi ha gent que ha anat a veure què es pot calcular amb això, etc. Bueno. Com? Quin? Cipolla. Sí, sí, i també diguem-ne el nord-americà Renner, John Renner, i d'altres, eh? Però vull dir que... Bueno... Bé, per acabar, voldria dir, penso que pot ser útil, que amb un itinerari que jo he fet durant anys, seguint doncs, l'obra de Marx, el que considero és més interessant de la seva obra, perquè s'aguanta i perquè com diu així, té conseqüències analítiques rellevants per analitzar tu i jo què passa al món, és l'anàlisi institucional, ¿vale? Però que, bueno, doncs, hi ha modificacions tal, per exemple, Baran i Suïssi, que segur que coneixem, doncs van fer des de posicions marxistes doncs una anàlisi de lo que ells deien el capital monopolista, caracteritzat per una important concentració. I bueno, doncs van treure sobre la base de treballs previs de l'austríac Steindl, doncs, bueno, van crear una escola americana, de fet, eh? Però l'element més important per mi és la distinció entre treball i força de treball. Si no, no s'entens res. I això a mi m'ho va classificar, evidentment, doncs, aquestes lectures i tot plegat, però sobretot vaig tenir la sort, quan jo estava encara a l'escola d'enginyeria, va demanar l'escola de formació professional del CLOT de fer uns cursos sobre cronometratge, organització científica del treball, dels quals l'element més important és el cronometratge, també hi ha la valoració de llocs de treball, etc. I bueno, les sessions que fèiem sobre això eren al·lucinants, perquè eren sessions que, això que deien de treball viscut, perquè eren operaris de fàbrica, que treballaven en una fàbrica, i que els havia vingut un cronometrador i li havia dit t'haig de tornar a cronometrar. I llavors em va reduir el temps assignat amb un 20%. I això per què? Bueno, doncs, si havia canviat el mètode, potser sí, però si no havia canviat el mètode, només havia canviat els càlculs. Bueno, però va ser una experiència molt, molt interessant. Eh? I bueno, després va haver-hi unes sessions similars, però amb sindicalistes. I això era, com podeu imaginar, era absolutament brutal. Eh? Jo tenia de dir, però deixa parlar el teu company, perquè és que es llançaven i tal. Bueno, és igual, això són experiències. I al final vaig aconseguir, perquè això no era fàcil, fer el mateix amb treballadors de cooperativa. Per veure si era possible algo diferent. I resultava que sí. Que hi havia formes d'organització
doncs, les que els temps de treball doncs, bueno, es podien pactar. I els, també hi havia cronometradors, però ells sabien que la seva estimació de l'activitat era subjectiva. M'explico? Bueno, va ser per viure una experiència absolutament sensacional. Bé, doncs, això ja. El capítol d'això està enviat, suposo que ho heu rebut, eh? Jo a la Maite li vaig enviar. Doncs, això es pot llegir al metro. Endavant. Tenim una estona per poder fer preguntes. Aleshores, doncs, el que vulgueu. Bueno, aquest mètode, bueno, tot el que has explicat ho recordo perquè jo havia fet un curs de doctorat amb tu fa moltíssims anys, amb en Bricall, tu, i aquests temes ja en aquell moment en el curs de doctorat els havíeu plantejat, va ser molt interessant. O sigui, i ara també et volia plantejar també una altra qüestió, i és que fins a quin punt ara, en el capitalisme actual, en el desenvolupament capitalista actual, a la mundialització inclosa també del capitalisme, Estats Units i altres, com es mantenen les visions i les teories del desenvolupament capitalista de Marx? Es mantenen? Jo crec que sí. O sigui, jo veig encara l'aportació de l'anàlisi marxista del capital en el que està passant avui històricament, no? Sobretot en el que fa referència a doncs, el que ell deia, l'exèrcit de reserva, que avui dia doncs, serien doncs, les grans masses de treball a baix preu que es van trobar primer en un lloc, després un altre, després un altre, abans per migracions, per esclavisme, al segle XIX, sobretot per esclavisme pur i dur, no? d'esclaus africans, però després per moviments migratoris, ara perquè és el capital el que és mòbil, abans potser era el treball el que els movia, ara és el capital el que és mòbil, però jo sí que crec que encara és l'exèrcit de reserva el que determina d'alguna manera la taxa de guany i per tant també l'interès i la inversió, en quins punts es col·loca la inversió capitalista. En fi, no sé si ara estic enredant massa la idea, però la idea seria la següent. La visió de Marx del desenvolupament capitalista, encara que ell deia que al final doncs, la tassa de guany arribaria a zero, però jo crec que es va reconstituint. Sí, sí, la tendència, si no hi ha innovació tecnològica, i llavors naturalment sí, la taxa de guany pot anar desapareixent per pura competència, no? Perquè la competència la fa desaparèixer, però com que es va renovant, les tecnologies es van renovant, doncs la taxa de guany també es va renovant. O sigui que, a banda d'això, tu com veieu aquí, o els que esteu per aquí, tothom, la vigència de la teoria del desenvolupament capitalista de Marx en l'actualitat? O ja la veieu que ja no té aplicació, no té a veure, no es pot explicar el que ara passa recorrent a Marx? No sé si m'hi he explicat, eh? A veure, sobre aquest tema, més que la meva opinió, que el donaré brevíssimament. Hi ha un llibre que vaig organitzar jo, que és del 82, que és Lectura sobre economia política marxista contemporània. Hi ha 6 pàgines de presentació meva, però la resta és tal. I bueno, hi ha articles realment... Ah, mira, sí, aquest groc. Per exemple, aquí jo vaig descobrir les aportacions de Samuel Bowles, B-O-W-L-E-S, que és un radical nord-americà vinculat a una escola important de Santa Fe, al cantó oest dels Estats Units, i que doncs, bueno, té informació de primera mà, però és creatiu i aleshores
no, no ho explicaré, tot i que és senzill, però que modelitza la distinció entre treball i força de treball. Ah, caram! Quan tens això, el coco, bueno, l'anàlisi es pot enriquir molt i, si el vols, l'enriqueix notablement. Val? Bueno, sí, la meva resposta bàsicament és hi ha molta literatura i el que jo he pogut aportar és el que hi ha aquí. Aquí no és que jo estigui d'acord amb totes les aportacions, però si n'hi ha una de molt rellevant que talla el bacallà i jo no hi estic d'acord, ja ho explico també, eh? O sigui que no és una enganyifa, sinó que... Val? Sí. Seguint amb aquest tema, hi ha la discussió, hi ha efectivament la discussió que abans va començar a Rosa Luxemburg sobre el tema dels límits de l'acumulació primitiva. Sobre la? Els límits de l'acumulació primitiva, sí. O com els havien d'entendre, i per tant la modernització. Aquí tenim el primer gran mapa de la modernització, que és l'Atlas Català dels Fresques, eh? Que ja hi ha la ruta de la seda, hi ha tot Amèrica, però ja tenim la idea de la globalització, està aquí. Però ara tenim, per exemple, els llibres del Harvey, que incorpora el tema de l'acumulació primitiva a l'anàlisi de Marx, en el sentit de considerar que potser l'acumulació primitiva és consustancial al propi capitalisme. És a dir, el que deia la Rosa Luxemburg, que sempre s'ha d'anar a buscar un altre lloc per ampliar la recerca de mà d'obra i de base d'explotació per fora del que ja està integrat en el funcionament del sistema. Em sembla que el llibre del Harvey, no, els llibres del Harvey, no sé si els heu vist, jo crec que són bastant explicatius d'això i d'altres autors. Jo ara voldria encetar la discussió sobre la teva intervenció. Jo aquí vaig fer al meu temps un assaig d'explicació de la teoria i vaig arribar a la conclusió que havien de distingir entre la capacitat descriptiva de la teoria del valor treball i la capacitat predictiva i la capacitat normativa. Jo després això ho he trobat, per exemple, ho he trobat a Veneziani i a Herbert Simon, he trobat aquesta triple distinció. I aleshores aquí jo m'he llegit bastant el Veneziani, però no he fet matemàtiques com tu has fet i per tant em costa molt de seguir el Veneziani, però la conclusió que arribo dels treballs del Veneziani i del Simon és doble. Per una banda, extraient les conseqüències del que diu el Simon, que el vam tenir aquí, per això el cito, perquè el vam tenir aquí en ocasió del bicentenari de Marx, hi ha una cosa que tu has explicat, que és central, que és que Adam Smith va plantejar una cosa, el Ricardo va plantejar una altra, i no hi havia manera d'engalzar-ho. I això és el que fa Marx amb la teoria, amb distingint entre treball i valor treball. I això és el que li acaba de donar valor a l'explicació del funcionament del sistema capitalista. Això em sembla que és essencial. I després Veneziani explica, evidentment, totes les posicions del Morishima i tots els altres autors, el Desai, etc., tots els altres autors, i arriba a la conclusió que potser sí que tens raó tu el Morishima, és a dir, amb el tema de la fórmula matemàtica inicial, però que hi ha moltes altres interpretacions possibles que ell fa i que construeix, i ell molt modestament arriba a la conclusió que la discussió sobre la teoria del valor treball no s'ha acabat. Bé, aquesta és la meva visió del fet. És a dir, que la discussió sobre la teoria del valor treball continua estant activa en aquest moment a l'acadèmia. Amb independència de que segurament la falta de coneixements de càlcul matricial, etc., explica la pobresa
de les solucions que consten textualment a Marx. Bé, no, hi ha aportacions interessants. Llibres així de memòria, el Desai i l'Stidman, que són dues obres, sobretot la de l'Stidman, troba dificultats en la teoria del valor-treball derivades de la producció conjunta. Sí. Ara s'ha begut, però si tu també ho recordes, sí. Doncs, bueno, llavors què? Bueno, això ens porta segurament, dic segurament, a una teoria, si dic això m'ho fareu justificar, bueno, una teoria del valor-treball en un marc de model von Neumann, que és l'enfoc de Morishima. I clar, si resulta que el teu model d'economia té alternatives tecnològiques, capital fix i capital variable amb diverses edats, que per això ho fas, utilitzes el model de von Neumann, perquè el model de von Neumann, tu tens una activitat de producció que utilitza capital, que et genera què? Un producte i el bé de capital un any més vell. Cap problema. I això té un preu i el model reflectint el sistema de mercats ho determina. Bueno, però això aleshores és d'una complexitat que jo penso que té una conseqüència important, que és que aparca la discussió teòrica a reunions com aquesta. Enteneu el que vull dir? Perquè imagineu que jo faig una explicació així a l'Escola de Formació Professional del CLOT dels anys 60, amb treballadors, doncs, els que us he explicat. Bueno, és que no puc tornar. Si no tinc res més a dir, no tinc algú per explicar, doncs no puc tornar l'endemà. Bueno, estic fent una mica d'ironia, no? Sí? No, jo és que el que volia dir és que jo era un dels sindicalistes que anava a l'Escola Professional del CLOT. Ja m'ho he imaginat. Em ve ara en Comín amb uns quants i la veritat és que allò va ser la llum. O sigui, es va descobrir un món del que feien, del que treballaven a la fàbrica, el treballaven al taller, però les explicacions i els cursets aquells, inclús recordo que ens van explicar allò de la cistella de la compra, o sigui, ens explicaven coses que potser eren elementals, però que a nosaltres ens servien moltíssim a l'hora de fer sindicalisme i a l'hora d'estar a la fàbrica i a l'hora de convenir amb la patronal. Clar, anàvem allà a parlar del ritme de la cadena i ens deien que els temps, i deien sí, els temps, però els temps es mideix l'activitat. I clar, quan començàvem a parlar que l'activitat era subjectiva i tot això, els hi desmuntava i podien, teníem unes eines per negociar importantíssimes. Ho dic perquè tot allò, la valoració de llocs de treball i tot això, ens va servir moltíssim, inclús guardo aquells apunts de llavors. Els guardo com oro en paño i de vegades me'ls miro. I de vegades ens serveixen per escriure coses. O sigui que, bueno, d'alguna manera l'agraïment per aquells temps. Moltes gràcies. Sí, jo també una mica en la línia d'agraïment. A partir d'aquest article, o no sé si el de Tapas parlava sobre Marx, que en el fons acaba dient que Sam Bowles continua amb la tradició marxista, amb la distinció de treball, força de treball. Quan es van a buscar els articles de Sam Bowles, resulta que la major part de la teoria econòmica de l'empresa avui dia és marxista. O sigui, la modelització de la simetria de poder entre capital i treball com necessària per obtenir la plusvàlua
en el fons ja es pot remuntar a Coase i segur que arriba a Oliver Hart. I això és com acaba, no sé si és aquest capítol o l'altre. O sigui, que la pista aquesta dona una continuïtat al capítol excel·lent. I el meu gran moment particular és aquest. Jo considero que Bowles és possiblement el millor economista marxista que ha assistit mai. Després de Marx. Després de Marx, sí. I que gràcies també. Sí, però la gràcia de Bowles, que jo el vaig conèixer en persona, al Santa Fe Institute i tal, la gràcia està en que ell comença analitzant els mercats. No t'explica a on ell ha acabat, sinó que va gratant i va traient coses que potser és més pedagògic. Home, de tant en tant que faci un article explicant a on ell ha arribat, també se li agraeix. Però, bueno, l'altre trobo que és més pedagògic. Jo per això els estudiants, els he explicat tot el que se'ls ha d'explicar, no només el que estem comentant aquí. Per exemple, tots els meus estudiants coneixen el Rafa. Com pot ser que hi ha un economista de professional, no d'empresa, d'empresa és un altre món, doncs no tingui una idea que jo els hi dic, els hi deia als estudiants, es Rafa es pot llegir al metro. Què vol dir això? Vull dir que si tu t'aïlles suficientment, tu al metro, no, l'autobús és diferent, però al metro doncs tu pots entrar-te del que diu es Rafa. I després formules a classe les preguntes. I bueno, trobarem resposta segur. Bueno, són quasi... Bueno, encara tenim 10 minuts, si hi ha alguna pregunta de fora o de dintre. Jo, mentrestant, volia comentar primer que m'ha encantat doncs, poder sentir-te i tant de prop doncs, amb aquests temes que des de que vam començar la carrera, que coincidíem amb el Vicente també, en aquella època tot plegat doncs, hem anat seguint. I que bueno, jo una mica, doncs, lligant amb la primera intervenció que hi ha hagut, doncs, volia comentar la meva preocupació per la vigència de tot això en el món actual. Jo penso que el debat que tu has comentat no s'ha acabat, evidentment, perquè hi segueixen haver dues posicions, però mentre es discuteix aquest debat hi ha un repte, hi ha un repte important, i és que hi ha d'haver una economia política que sigui aplicable als nous escenaris que venen aquí a aquest país i al món. Escenaris que poden ser de creixement per moltes visions o altres tipus d'escenaris, però que estan influïts pel canvi climàtic, per tota la sèrie de problemes que hi ha hagut actualment, temes geopolítics, etc. No? I per tant, la meva preocupació seria dir com m'agradaria que trobar amb l'economia marxista una economia política que aplicable a aquests nous escenaris. Un dels aspectes que crec que és important i que potser ve d'una lectura recent d'un treball inèdit que sortirà aviat aquí a la Societat Catalana d'Economia de Manuel Reventós de l'any 36, és el tema de, i que ell ho diu textualment, que és el tema del concepte de lluita de classes, és a dir, d'alguna manera, quan es parla d'excedents apropiats per una classe, aviam, potser en la mesura en què el capitalisme evolucioni cap a perdre l'obsessió pel creixement, cap a perdre l'obsessió per la taxa de benefici, que es pensi més en els stakeholders que en els accionistes, quan tot això, diguem, es vagi afluixant, potser aquest concepte tan beligerant de lluita de classes facilitarà més la cooperació i la col·laboració público-privada, col·laboració entre diferents estaments, i tot això podrà canviar una mica.
I bueno, jo penso que en la mesura que es desfacin d'aquests mites, d'aquests conceptes que al final determinen el cos central de molta teoria que hem vist, també podrem facilitar l'aplicabilitat de l'economia marxista cap a nous escenaris que es puguin venir, com per exemple els temes de decreixement, etc., que es parlen molt ara. No cal cap resposta, és un pensament que he tingut, que penso que volia doncs, posar aquí. Gràcies. Hi ha qui interpreta que cal entendre la teoria del valor de treball en termes macroeconòmics i no d'empresa a empresa. I en aquest sentit, per exemple, s'arriba a fer càlculs del nivell d'explotació i del nivell de guany, etc., als Estats Units o altres països a partir dels conceptes de Marx. I, evidentment, utilitzant les taules input-output, etc., utilitzant tots aquests els instruments que avui en dia tenim. Jo crec que aquí és, per exemple, un dels camps on, com a mínim, apareix més clar el valor de la teoria, perquè ens explica fins a quin punt hi ha un nivell d'explotació a la societat i per tant, això té un valor social arribar a aquestes conclusions. No ho sé, és la meva opinió. Si aquest salt de micro a macro és possible, o bé si resulta que precisament ja és precisament difícil fer aquest salt. El fan autors, i publiquen. Jo només dic que per mi la referència més útil per inicialment explorar tot això que tu dius és Kalecki. Perquè Kalecki, la teoria del valor treball, la cita perquè ell estava a Polònia, per dir-ho així de clar. Però després, sense deixar de fer una anàlisi social, quan toca, doncs, escolta, ell, els preus de l'oligopoli, el marge, tot un esquema que ara no sabria jo explicar, però sí que tinc molt clar, diguem-ne, perquè aquí hi ha un capítol sobre Kalecki. I això que tu dius, o la teoria econòmica pot acabar parlant d'això o poca cosa. Una reflexió en torn del que s'estava dient ara. El Jason Hickel, que dintre de poc farà també una presentació aquí, una conferència dintre de la societat, en el seu llibre Less is More, el que utilitza per presentar la situació, per explicar el capitalisme, és un llibre, bueno, Less is More és un llibre sobre decreixement, òbviament, si no ho heu llegit va d'això, no? És a dir, per explicar el decreixement el que utilitza és tota la teoria marxista. No la cita per això, no diu que està utilitzant mercaderia, diners, que està parlant de Marx o que està citant a Marx o que és un esquema de Marx perquè diu exactament això. No? Però explica el capitalisme com neix, com els encercles, els encercamientos, tot això i està basant-se completament en el llibre primer de Marx. No? És a dir, que vulguis o no, els exemples que s'han anat posant a la sala avui, és a dir, contínuament apareix Marx o bé en l'economia d'empresa o bé en l'anàlisi dels problemes que tenim ara o fins i tot per poder explicar una cosa que hauria de ser molt simple, no? Què és el capitalisme. Jo crec que en aquest aspecte la figura i els anàlisis que ha fet són molt, molt útils, fins i tot en un nivell tan elemental com és el que acabo de dir. No? No sé si queden més preguntes. Bueno, doncs donem per acabada la sessió. Moltes gràcies a tothom per venir i evidentment al conferenciant per poder aprofundir en aquest tema. Moltes gràcies. Gràcies.